ets el moderador al Sí, però mig, no? el moderador trenca els esquemes. Tots cap allà. Sí, jo em poso... No, Un, dos, tres, quatre, cinc... Jo em poso en un extrem. bueno, jo potser em poso aquí perquè em sembla que tinc presentació. Per passar l'ordinador. Sí. Posa't aquell micròfon. Cadascú un micròfon. Posa't aquella cadira. Em falta cadira? Hola, molt bona tarda, molt benvinguts. Us volia fer una breu presentació i sobretot un agraïment en nom de l'organització del Congrés de Cultura Catalana. La veritat és que estem molt satisfets de poder organitzar un acte d'aquesta magnitud amb un tema tan transcendental com el que tractarem, amb una taula d'excepció, crec que no la podíem tenir millor, amb uns grans economistes i en una sala també magnífica i amb un públic que està a l'alçada. Estem realment molt satisfets també de veure també tant de jovent aquí. El tema que vam escollir, això seria com un prolegòmen del que ha de ser el Congrés de Cultura Catalana, després l'Esteve Plantada, que és el director, us ho explicarà millor. Bé, ens semblava que era un tema prou transcendental per qualsevol país, el que anomenem l'economia sostenible, l'economia equilibrada, que crec que en el nostre país, i podríem fer-ho extensiu a tots els països catalans, és especialment sensible, perquè estem en una situació geoestratègica clau, que ens dona grans possibilitats, però per tant també implica grans riscos. Som un país atractiu, turísticament i en molts sentits, i tenim una limitació política, que tampoc ens excusa de res, però que evidentment tampoc podem fer exactament, no podem planificar allò que voldríem. Si això hi afegim, amb la meva opinió personal, que tenim, potser per sort, un temperament molt emprenedor, però a vegades poc disciplinat, el català acostuma a ser netament emprenedor, però potser no és tan amant de les normes, això a vegades pot crear un cert caos, que és la sensació que a vegades ens pot donar amb l'evolució que estem fent, de veure si realment aquest progrés aparent que tenim serà un progrés també de futur per a aquestes noves generacions que heu de venir, que sigui respectuós amb el territori i que creï una societat equilibrada. Això és el que ens posaran en qüestió des de diferents òptiques, crec, professionals i segurament també des de diferents visions personals, aquests grans economistes que tenim aquí davant. Jo no els presentaré pas a tots ells, que és missió d'en Joaquim Nadal, que ho moderarà, però sí que m'agradaria presentar en el moderador, que m'imagino que no ho farà per ell mateix, gairebé no cal, però bé, per si algú no el situava, va ser molts anys, gairebé jo diria 20 anys, alcalde d'aquesta ciutat, que crec que justament la va desvetllar i ho va fer amb un caràcter molt sostenible en aquell moment, i a part ha estat conseller de dues conselleries diferents, que crec que és potser un mèrit que ningú més deu haver tingut. Per tant, un moderador òptim pels seus coneixements i per la seva capacitat oratòria per portar la dinàmica d'aquest gran grup. Voldria agrair, això sí, d'una manera especial entre els presents, a l'Anna Garriga, fins fa ben pocs dies degana de la Facultat d'Econòmiques d'aquí a Girona, pel gran suport que ens ha donat. Vull dir clarament que si no fos per ella segurament no tindríem tant públic juvenil i no tindríem una taula de tant de nivell, i per tant li vull agrair que en el moment en què ens vam posar en contacte de seguit va entendre que el projecte del Congrés tenia el seu interès, que aquest tema podia donar molt de sí i ens ha ajudat realment molt. Sense desmereixer en absolut a la resta de participants que heu de saber quan actuen de manera totalment generosa, suposo que pel gust de poder polemitzar entre ells, però també per donar suport a aquesta iniciativa, cosa que els hi agraïm moltíssim. I també voldríem extendre l'agraïment a la Generalitat de Catalunya, que també quan hi vam anar, en aquell moment era delegada Laia Canyigral, ens va donar totes les facilitats per qualsevol activitat que es volgués muntar, començant per aquesta, que ens han deixat la seva millor sala, que crec que és una sala magnífica, que també convida a la pausa i a la reflexió, que és el que volem fer, parlar pausadament i amb contrasts d'opinions sobre aquest tema tan transcendental com d'altres que espero que amb el temps es vagin repetint amb aquest congrés extens que es vol organitzar.
I bé, res més, doncs moltes gràcies a tots i gràcies a vosaltres per ser-hi, i sobretot ànims en els meus joves, doncs preneu nota perquè sou vosaltres els que tindreu més ocasió de portar a la pràctica tot el que aquí es digui. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt breument, perquè suposo que teniu ganes ja de veure què ens expliquen i la veritat és que jo també i l'organització del Congrés estem molt contents. Us vull agrair moltíssim la presència. Aquest acte és un dels actes que nosaltres que diem que són de la prèvia d'aquest nou Congrés de Cultura Catalana, però que en el fons també són part del Congrés de Cultura Catalana, perquè el Congrés vol ser un projecte, un procés de reflexió, de redescoberta, de parlar, de pensar i repensar qui som, i vol ser-ho en un període de temps llarg i sostingut. No és una cosa que s'hagi de fer de pressa, amb presses i mal fet, sinó que aquest procés que nosaltres creiem que és tan necessari ara més que mai, necessita això, de temps, de moltes cares, de cares joves, de cares no tan joves, d'experts, de ciutadans, que és una mica, crec, la visió que estic veient ara des d'aquí, i per això us agraeixo molt la presència. També agraeixo molt la presència a aquests esplèndids ponents que el Xavier Albertí ha tingut la gentilesa o la bona idea de coordinar en aquest acte, i Xavier, t'agraeixo molt perquè la coordinació d'aquest acte i aquesta sessió ha anat a càrrec del Xavier, que ha fet una gran feina. No us diré res més d'ells perquè ara us en parlaran Quim Nadal i no és el tema, però sí deixeu-me dir 4 coses molt breus, molt ràpides de què és això del Congrés de Cultura Catalana. Moltes vegades quan em pregunten què és això del Congrés i per què en volem fer una altra vegada després d'aquell històric congrés que segurament alguns de vosaltres o recordeu o n'heu llegit o us sonen campanes, però els que el recordeu perquè el veu viure o perquè teniu algú proper que us n'ha explicat coses, sabeu que va ser un projecte d'un gran impacte i d'una gran transcendència per la societat catalana i dels països catalans, i que va servir per proposar un marc gairebé de convivència, un marc social i col·lectiu que s'ha mantingut vigent gairebé fins a dia d'avui. Han passat 50 anys d'aquell congrés, han canviat moltes coses, de fet nosaltres ja no som els mateixos, i justament en aquest context és quan creiem que el congrés és necessari perquè és moment de tornar-nos a preguntar qui som, però sobretot qui volem ser. I aquestes són les dues preguntes fonamentals que donen sentit a aquest congrés. Qui som, però sobretot qui volem ser. Aquest debat que farem avui, aquesta xerrada, una mica és això, replantejar, pensar, mostrar escenaris de futur sobre qui volem ser. I això és molt important en un moment de crisi global, planetària, en molts nivells, i de molts reptes que cal que afrontem, tant a nivell local, des d'aquí, des de Catalunya, que és des del lloc que mirem al món, des dels països catalans, com també des d'un punt de vista de reptes d'àmbit molt global. El Congrés vol ser, dit això que us he explicat, un projecte ambiciós, com no podia ser d'altra manera, de progrés, que volem traçar amb rigor i per això fem aquests actes i la cosa anirà creixent quan hi hagi més complicitats, més gent que hi confiï, més gent que hi cregui. I bàsicament el que volem és proposar aquesta àgora. Una àgora, com us deia, sostinguda en el temps on puguem reflexionar. Està organitzat i esquematitzat al voltant de 4 eixos temàtics. El primer congrés històric en va tenir molts més, en va tenir més de 25 i eren molt concrets. En aquesta ocasió hem plantejat un congrés que té 4 eixos. El primer és com ens mantenim, que és l'eix al qual pertany aquest debat que fem, aquesta sessió que fem avui. Aquí hi ha energia, finança, recerca, etc. El segon és com ens comuniquem, la llengua, els mitjans, xarxes, etc. El tercer és com ens cuidem, i aquí entrarien les cures, la salut, l'equitat, l'adaptació al canvi climàtic, com ens cuidem entre territoris, etc. I l'últim és com ens cohesionem, que aquí entraria l'educació, les arts, l'urbanisme, la història, etc. Cadascun d'aquests 4 àmbits té 10 reptes que ja tenim identificats. Portem més d'1 any parlant amb molta gent de gran expertesa i trajectòria de tots els indrets de països catalans i en el nostre web, que es diu noucongrés.cat, ja podeu veure el document de la crida inicial que en diem i on hi ha els 10 reptes que creiem que hem d'abordar i que són l'esquelet del que serà el nou congrés. No dic res més, només volia posar-vos en context, mireu el nostre web, si voleu subscriure-us
feu-ho, també podeu fer una aportació com a congressista i segurament d'aquí a final d'any i a inicis de l'any vinent ens sentireu a parlar molt més perquè haurem engegat diverses accions perquè es conegui el projecte. I per últim dir-vos que us necessitem, no només perquè us feu congressistes, perquè ens ajudeu, perquè aquest és un projecte que surt fora dels partits, de les vinculacions amb administracions, etc. És un projecte que propulsa una fundació que es diu Fundació Congrés de Cultura Catalana amb la complicitat d'altres agents molt claus i molt importants. I deia que us necessitem, però també avui us han repartit una butlleta amb un codi QR que us permetrà, si l'escanegeu, fer preguntes que el Joaquim Nadal tindrà la gentilesa o no de formular perquè ell és el moderador, ell és el responsable de què es diu aquí, com es diu i qui parla. Però en tot cas sapigueu que avui és la primera vegada que ho fem, vull dir que intentarem que així sigui una mica més àgil el debat. I res més, només dir-vos que ens fa molt feliços que hi hagi aquest auditori perquè creiem que és un reflex del que ha de ser el Congrés, amb aquesta gent, amb aquests experts, amb aquesta ciutadania i sobretot aquesta gent jove interessada en el futur del país. I moltes gràcies i Joaquim, ara ja pots començar. Gràcies. Per poc que pugui, i si m'arriben bé, donarem pas a totes les preguntes. Però el que farem ara serà donar un màxim de 10 minuts a cada ponent i després obrirem un torn d'intervencions, primer entre ells, si és que alguna de les coses que han dit és objecte de discussió, de polèmica entre els mateixos ponents, i després, a través del codi QR, donaríem pas a les preguntes de tots vosaltres. D'acord. L'ordre de les intervencions serà primer en Jordi Gual, després en Guillem López Casasnovas, en tercer lloc l'Elisenda Pelusier i finalment l'Anna Garriga. És veritat que aquest és un panell de luxe amb arrels molt profundes en àmbits de l'economia internacional, tant a nivell de formació com de projecció, i alhora arrels molt profundes en el nostre propi territori i en el sistema d'educació universitària del nostre país. Tenim dues exdeganes joves, per tant, tant l'Elisenda com l'Anna Garriga. L'Anna fa més poc, però totes dues ja són exdeganes i els hi queda camp per córrer. No desvetllarem l'edat, però en fi, els hi queda molt camp per córrer encara, de manera que hi ha l'expectativa que la seva activitat, tant en l'àmbit de les seves facultats com en l'àmbit de la seva projecció, donarà encara molts resultats. I per altra banda, tenim gent formada a Berkeley, tenim gent formada a York, tenim gent formada a Yale, tenim gent formada a Londres o projectada cap a Londres, a la London School of Economics, i també gent que, i per això parlarà l'última, l'Anna Garriga, que ha decidit que si l'Elisenda té una projecció cap al que podríem dir-ne l'economia internacional, l'Anna Garriga vol tocar de peus de terra en el territori. I parla de coses que afecten a l'economia, a la indústria, al turisme, als diversos aspectes de l'activitat econòmica de les terres de Girona i posa l'accent en el que podríem dir-ne un cert realisme que xoca amb el bonisme utòpic que practica molta gent. I jo crec que això, quan parla dels pescadors, quan parla de l'agricultura, quan parla del sector primari, ens porta a tocar de peus a terra. Escolta, molt bé, i això val per tot el debat que ara farem, no? Quina economia tenim, quina economia volem tenir i un cop sabuda quina economia tenim i projectat quina volem tenir, que potser no hi hagi acord, quina ens convé? Què li convé a Catalunya en el futur? El pes dels diferents sectors econòmics és el que toca?
el pes del sector primari ha de créixer més, el pes del sector serveis ha de créixer més, el pes del turisme està bé i té un pes enorme en el producte interior brut, però ha de ser objecte d'algunes rectificacions, el pes de la indústria, que venim de la vella indústria i que estem entrant cap a una nova indústria, quin ha de ser? És a dir, hem de tornar a ser una economia industrial de primer nivell. I què entenem per economia industrial, que no té res a veure amb l'economia de la revolució industrial del segle XIX o de la segona revolució industrial al segle XX? Tot això passa per la reflexió de persones que a diferents nivells s'han preguntat per aquestes qüestions. El Jordi Gual, des del sector financer, en el temps que va tenir responsabilitats a CaixaBank, ara com a professor de IES, el Guillem López Casasnovas, des de la seva càtedra a la Universitat Pompeu Fabra, des del grup de recerca que lidera, des de les diferents recerques que ha conduït i programat, i alhora des de les seves responsabilitats com a conseller del Banc d'Espanya, com a assessor de diferents organismes de la Generalitat de Catalunya, ha posat més èmfasi, o potser tot l'èmfasi que no hi posaria el Jordi Gual, en les polítiques públiques i l'accent en l'economia de la salut i tot el que això representa. De què estem parlant, no? I jo no en parlaré, simplement tractaré de conduir de la millor manera possible el que serà una successió de 4 intervencions que després, esperem-ho, pot donar peu a un cert debat. De manera que jo li passo la paraula en primer lloc a en Jordi Gual. Moltes gràcies, Quim. Molt bona tarda. És per mi un honor i un plaer ser avui a Girona, en el marc especialment del Congrés de Cultura Catalana, i compartir taula amb aquests bons amics i amigues i col·legues de fa anys. No desvetllarem quants, oi? El Quim parlava de desvetllar, doncs fa anys que ens coneixem. El tema no pot ser més oportú. Creixement i equilibri. No pot ser més oportú perquè el primer que hem de reconèixer és que creixem poc. És a dir, no ens enganyem per les grans xifres que ens arriben del creixement del producte interior brut. El creixement del producte interior brut és un creixement en quantitat, no en qualitat. Si mirem el creixement del producte interior brut per persona, la trajectòria que ha tingut el nostre país des de ja fa 20 anys no és positiva. Hem crescut ben poc. Estem bastant a la cua de tota Europa en el creixement per persona al llarg dels últims 20 anys, degut fonamentalment a que el creixement de la productivitat del país ha estat molt i molt feble. El nostre col·lega, en Jordi Galí, ho publicava a l'Ara fa 4 dies i ho deia ben clar, parlava de la crua qualitat. Jo ho vaig escriure també a l'Ara fa uns 3 anys o 2 anys i reconeixent que el producte interior brut pot ser una mesura incorrecta o incompleta del progrés d'un país i del benestar, vaig anar més enllà i vaig mirar què deien els índexs de competitivitat que des de fa ja bastants anys recull la Comissió Europea i examina com van diferents parts d'Europa amb un conjunt d'indicadors que van més enllà de la pura generació de renda, que és el PIB, no? I allà també sortia que havíem reculat de manera significativa. Per tant, creixement i equilibri, però, escolta, és que de creixement no n'hem tingut gaire, no? Llavors, això lliga amb les paraules inicials d'en Quim Nadal, no? Perquè hi ha qui creu, hi ha qui diu que aquest baix creixement de la productivitat o del producte per càpita és degut al nostre model productiu.
És degut al pes dels sectors que tenim a la nostra economia, que hi ha una excessiva presència de sectors de baixa productivitat, de sectors de poc valor afegit per persona i, per tant, de poca retribució per persona i, per tant, que condueixen a un cert estancament. Llavors, en Quim ho deia, i jo amb ànim de crear polèmica, jo em penso que la idea del model productiu no és una bona manera d'examinar la situació d'una economia. Perquè, clarament, si parles de model productiu, pot arribar a ser contraproduent perquè ja et penses que és una cosa a la qual tens que començar a manipular per tal d'alterar-lo. I és, sens dubte, el model productiu que té un país, en part, està lligat als recursos naturals dels que disposa. Si el nostre país té sol i platja, sens dubte que això ja condiciona, en certa mesura, l'estructura productiva de la nostra economia. Però, cada cop més, el que és més important dels recursos d'una economia no són els recursos naturals, que tenen la seva importància, sinó els recursos acumulats al llarg del temps i de la història. Fonamentalment, la qualificació dels recursos humans, la seva formació, la disponibilitat de recursos tecnològics, és a dir, la tecnologia acumulada i incorporada en els processos productius, en les empreses, i els recursos públics d'infraestructures, ja siguin de caire sanitari, com s'ha esmentat, ja siguin de mobilitat, infraestructures públiques de diversa mena. No sols tenir aquests recursos, sinó la seva qualitat, és el que determinarà quins sectors triomfen a la nostra economia i s'expandeixen. Si tu tens persones més ben qualificades, si tens infraestructures de mobilitat, de qualitat, que connecten a tot el país, que creen una xarxa de comunicació que genera un ampli mercat de treball pel conjunt del teu territori, és molt més fàcil que sectors de més valor afegit aflorin en la teva economia. I a més has de permetre una altra cosa en la que jo hi crec molt. Has de permetre el que Schumpeter en deia la destrucció creativa. És a dir, has de permetre que sectors que esdevenen poc competitius, sectors que han estat ja superats pels nous temps, no continuïn estant presents a la teva economia, no continuïn estant protegits, sinó que deixin lloc a noves activitats, a noves empreses, a nous sectors econòmics que representin el futur. Quan parlem d'indústria, moltes vegades em pregunto de què estem parlant. Les principals companyies que en aquest moment estan generant valor al món són industrials? Les 6 grans companyies que cotitzen de manera més elevada al mercat de valors nord-americà, vinculades totes elles al món d'internet, són industrials? Les definicions clàssiques de sectors potser les hauríem d'anar modificant. Després, en aquesta manera que jo en tinc d'entendre l'economia, a més dels recursos acumulats, a més de deixar que hi hagi una regeneració del sistema, és important també tenir en compte els recursos que et venen de fora, el talent que et ve de fora, les empreses que venen de fora i tenir un entorn acollidor perquè aquests fluxos exteriors de persones i de companyies i d'iniciatives empresarials enriqueixin el teixit productiu del país. Per mi, i vaig vigilant el temps, per mi, a més, el creixement, i també ho vaig escriure a l'Ara en el seu moment, és absolutament compatible amb l'equilibri
mediambiental i social del país. De fet, no és que sigui compatible, sinó que anirà més enllà. És imprescindible per tenir un país en el qual es pugui mantenir una cohesió social, l'equilibri social, i un equilibri medioambiental. De fet, per la transició energètica, per anar cap a una economia en la que no hi hagin emissions de CO2, necessitem portar a terme molta inversió. I per portar a terme molta inversió fa falta molt estalvi i, per tant, fa falta generar molta renda. I si som capaços de tenir aquest creixement, podrem finançar les inversions que permeten reduir les emissions de CO2 del país. Els últims anys ja s'ha progressat i a vegades no es diu prou això. Els últims anys les emissions de CO2 per unitat de producte, per unitat de renda generada, han anat disminuint a Catalunya. I això és positiu, el que passa és que no ho hem fet de manera suficient i s'ha d'incrementar el nivell d'esforç. I el mateix passa amb les prestacions de l'estat del benestar. Per mantenir-les en els nivells actuals necessitem una economia que ha de ser cada cop més productiva. Finalment, i per acabar i complir escrupolosament en els 10 minuts, en comentar aquesta sessió vam parlar també amb en Xavier Albertí i amb els altres ponents de parlar de la qüestió de l'empresa i de la mida empresarial. Aquí, esclar, les dificultats que té el nostre país són aquelles derivades d'un país petit. Si el país és petit i els mercats en els quals estem immersos cada cop són més grans, no és el mercat català i és el conjunt del mercat de la Unió Europea i en ocasions és el mercat global, esclar, això et posa en una situació en la qual en determinades indústries, en determinats sectors, la mida mínima per ser competitiu, per ser eficient, per aconseguir tenir uns costos prou controlats per tal de poder competir eficientment en el mercat és una mida enorme. És una mida que fa que hagis de tenir un tamany d'empresa molt gran. Per tant, per tal d'aconseguir que al nostre país hi hagi una presència significativa de companyies capdavanteres, s'ha d'escollir molt bé si es vol que siguin companyies que operin des de Catalunya els sectors en els quals estàs competint, perquè hi ha sectors en els que el tamany mínim eficient, com en diem els economistes, és un tamany molt gran d'una companyia que un país petit té més dificultats per tenir-hi presència. I amb això acabaria, comptant que hagi estat mínimament provocador perquè tinguem espai pel debat posterior. Prou provocador com per dir el següent. Hi ha un discurs oficial públic que ens diu, i que no para de dir-nos, que creixem molt, que creixem bé, que creixem més que els altres, i entre el discurs oficial que ens diu això i el que acaba de dir el Jordi Gual ara, que diu que fa 20 anys que retrocedim, no vull pas qualificar-ho de pessimisme còsmic, però sí que em sembla que necessitem un punt del mig que albiri un horitzó plausible, és a dir, com ens en podem sortir, cap on hem de portar les coses. I és evident que ell formula algunes preguntes que són molt rellevants i pertinents, però és evident també que el Guillem en pot tenir moltes altres. Bé, gràcies, Joaquim. Bona nit a tothom. Gràcies per la invitació. Corresponc agraït pel que són ja quasi 50 anys des que, recordo, l'Espartico em va pujar a un cotxe i em va portar
a València a presentar la meva ponència d'economia balear amb economistes que jo em mirava molt en l'època que el Montaner i Pasqual, un llibre que deia l'economia dels països catalans, la Muriel Casals, l'Eugeni Giralt. Per tant, van fer molta confiança en una persona que estava fent segon o tercer de carrera. Fixeu-vos si eren atrevits. Aquesta confiança la vull retornar amb aquestes commemoracions que esteu fent ara. I tant de bo ho pugui fer en 10 minuts, però deixeu-me que addueixi bastant dels meus treballs que en els diferents mitjans vaig publicant, com perquè em fegueu un indubio pro reo. Si simplifico massa, segur que trobeu a la pàgina web meva o a l'internet en general més matisacions de les que puc fer ara. Amb la diagnosi estem bastant tots... Sí, el Jordi ho deia fa un parell de dies, el Jordi Galí, però bueno, és que ho hem escrit tots des de fa molt de temps i fent broma fins i tot. Surt el conseller o la consellera i diu que Catalunya lidera el creixement de l'economia d'Espanya i el dia següent diu que més encara lidera la creació d'ocupació. Home, les dues coses no són un èxit, perquè si l'ocupació va per sobre del creixement absolut, vol dir que en termes de renda per càpita, de productivitat, si voleu de benestar de la gent, anar cap endarrere i no cap endavant. Tot això ho feim dintre d'un marc estatal, que a l'Estat li va prou bé que liderem aquesta ocupació i que salvem any a any el dèficit exterior de l'economia espanyola, l'entrada de divises, com generadors que som d'aquesta activitat turística. Per fer els canvis que el Jordi comentava fa un moment i que, clar, des d'un punt de vista estrictament liberal i estrictament sobiranista, qui tingui aquests dos ADNs ho té molt malament, perquè liberal vol dir que pensa que el mercat liderarà aquests canvis. Jo no ho veig que ho estigui liderant, al revés, està enfortint per la capacitat que té l'actual model productiu de fer més del mateix. I per la banda de sobiranista també ho tenim malament, perquè moltes de les coses que s'haurien de fer, que no és amb els projectes Next Generation reformar, resistir, sinó transformar, transitar, fugir, no ho estem fent. Per què? Entre altres coses, aquests fons i les competències de política econòmica portar-los a termes no són nostres. Per tant, es produeix, en el meu entendre, aquesta dislèxia, especialment per un sobiranista i liberal, de què fem en la intervenció pública per una banda i de quines competències ens fem forts. Jo soc partidari que després de 50 anys el país s'ha de desempallegar de moltes coses. No vull entrar en les qüestions més polítiques i de governança i de les institucions del país, dels oasis catalans i dels suquets de tota la classe dirigent que es troben en regularitat i decideixen el futur del país. Ens hem de desempallegar d'això perquè aquest trànsit, aquesta transformació no la farem mai. Tenim una oportunitat que és que potser ens obliguen a fer aquest trànsit. I això era la idea inicial de la Unió Europea. Els PERTEs, els projectes, encara que no hi hagués hagut la crisi de la Covid, eren forçats perquè la sostenibilitat del medi ambient ho exigia. Els programes aquests de reconversió qüestionaven bona part dels inputs que nosaltres utilitzam en el nostre model productiu. Els energètics, el motor aquest que contamina tot el que pot,
Els purins, el sector agroalimentari, dels quals lluïm també dintre de les exportacions, fa insostenible, i una utilització de consums energètics que no tenim la infraestructura apropiada per solventar-los d'una manera mínimament eficient perquè l'economia, el benestar de la gent pugui funcionar. Per tal vegada, per aquesta via de la necessitat de transformar, de transitar cap a un nou model productiu, podem fer coses que des d'un punt de vista liberal el mercat difícilment liderarà. Veig un anclatge molt gran de l'statu quo, per això dic la paraula desempallegar, amb qui dia passa any empeny, creem ocupació per salvar sectors amb una mà d'obra nouvinguda que altrament no serien eficients i s'haurien de tancar, i qui dia passa any empeny. Necessitem més immigració i ningú es preocupa dels efectes col·laterals d'aquesta immigració. Ja no diguem els empresaris que esperen que se'ls doni acollida a través dels ajuntaments o del propi Estat, que amb el model que tenim de producció, que li va molt bé, com deia, per salvar els seus comptes exteriors, efectes del benestar de la gent, va fatal, va fatal. Tenim una pressió sobre la demanda que paga l'autòcton i el nouvingut amb problemes d'habitatge, amb problemes d'accés a preus raonables a les cistelles de compra i en moltes altres ordres de la vida. I que jo sàpiga, en el finançament autonòmic no hi ha cap variable que des del punt de vista de les transferències de l'Estat intenti apaivagar els estralls que aquest model productiu està provocant sobre la ciutadania autòctona o nouvinguda que tenim. Les receptes són conegudes perquè els sectors que més et salven a totes les economies són els que són intensius en capital. Nosaltres aquests sectors els vam abandonar. Del 2000 al 2007 es produeix l'enfonsament del que és el valor afegit brut per ocupat de la indústria, diguem-ho així, indústria en sentit ample, com deia en Jordi Gual fa un moment, i entram en aquest sector que impulsa, que ho fagocita pràcticament tot, això l'Economist li diu la malaltia holandesa, quan un sector creix i ho xucla tot, i llavors la indústria entra en encefalograma pla. Llavors, sabent que necessitam, que és recuperar els sectors intensius de capital, creen un valor afegit brut, l'altre dia ho miràvem les dades de la Cambra de Comerç, que és un 70% superior respecte als que són intensius de treball i una remuneració per assalariat doble amb els sectors intensius de capital que amb els de treball. Això ho sabem. Com transitant cap aquí? Jo amb això estic molt d'acord amb en Jordi, que el recurs millor que tenim, que pugui compensar, que pugui balancejar precisament per un equilibri millor entre creixement i benestar, és el del capital humà. El capital humà, jo utilitzo sempre un DAFO, de pros i contres de país, que el tenim millor que ningú. Des del segle XVI se van fer coses que molts altres, que diré ara davant del Quim, perdona, que molts altres no saben fer. Aquesta és la nostra avantatge comparativa, que per raons a vegades conjunturals, aleatòries, hem sabut mantenir. El capital humà és decisiu, serà decisiu per a aquesta transformació, serà decisiu. Són polítiques que se'n diuen transversals, horitzontals, ho afecten tot. Una tecnologia amb un capital humà millora moltíssim el seu rendiment, el know-how del que suposa un bon coneixement de la nostra mà d'obra, de la formació professional. Treball qualificat dona un empenta enorme en el que és el valor de la productivitat del treball. La L neoclàssica, labor, i l'altre, el capital, en la mesura que tu aconsegueixes un capital humà que sigui complementari al capital, li dones doble força a la productivitat del capital. Per tant,
el que és per mi el pivot sobre el qual podríem intentar desempallegar, desancorar el que tenim i caminar, transitar cap a un camí diferent, jo crec que és conegut i en totes les dificultats que abans deia. Per una banda, els que es passen, entre cometes, de liberals i deixen que el mercat faci, i els sobiranistes que estem frustrats per veure que moltes coses que es podrien fer no es fan davant la inèrcia del qui dia passa any empeny. Gràcies. Molt bé. Respecte al capital humà, podem pensar que la captació de talent i la retenció de talent que es fa en determinats àmbits universitaris i en determinats àmbits de política científica en els centres de recerca és un camí, si agafem com a mesura la quantitat de recursos competitius d'IR6 que capta el nostre sistema per damunt de la mitjana europea. Jo crec que això pot ser un punt d'esperança que podem situar aquí com un element a tenir en compte. Però bé, en tot cas, l'Elisenda, que a més ens farà una presentació. Ja està. Bé, bon vespre. En primer lloc, agrair al Quim Nadal la moderació i la presentació que ens ha fet i als organitzadors de la Fundació del Congrés Cultura Catalana per haver organitzat aquesta xerrada, i a l'Anna també per haver donat el cop de mà i animar-nos a ser avui aquí presents. En aquest cas jo presentaré una mica de dades, van molt en la línia del que han estat comentant el Guillem i el Jordi Gual. Les estic aprofitant perquè crec que justament aquest dilluns vaig haver de fer una classe a uns alumnes d'un MBA d'Estats Units que estan aquí unes setmanes, els hi fan això que en diuen study trips, i durant una setmana estaven a Barcelona i havien de treballar en un projecte de consultoria de la indústria alimentària, però volien una classe en una hora els havia d'explicar història, economia i política de Catalunya. I bé, vaig agafar algunes dades econòmiques bàsiques i sobretot en termes relatius amb altres estats per situar-los. Coincidia amb la publicació de l'article, just ho estava fent, que em vaig quedar sobtadíssima amb la comparativa, perquè clar, com que eren d'Estats Units, vaig dir, deixa'm mirar el PIB per càpita dels Estats Units, i em vaig quedar molt parada de com ens ha sobrepassat, i just al cap d'unes hores llegia l'article del Jordi Galí. Bé, en qualsevol cas són unes dades per situar-nos i després em centraré una mica en el tema de la internacionalització de l'economia catalana, que és veritat que és un tema que ha estat positiu en el nostre passat recent, més que altres, però que també té riscos de futur perquè estem en un moment en què sembla que hi ha un cert estancament de la globalització a nivell mundial. Per tant, aquestes dades bàsiques, la població de Catalunya, val la pena recordar-la, som el 2023 7.970.000 persones, ara el 2024 ja les hem superat, ja som més de 8 milions. D'aquests 7.900.000, la població estrangera, que no vol dir immigrada, perquè és la població que encara no té nacionalitat espanyola, era de 1.361.000 persones, és a dir, un 17,2% de la població. El nostre PIB total l'any 2023 va ser de 292.474 milions d'euros, i el PIB per càpita, que és aquesta qüestió que ha provocat aquest article i aquest debat arran de l'article de l'Ara del Jordi Galí, amb PIB per càpita en paritat de poder de compra, el 2023, segons IDESCAT, tot i que a vegades IDESCAT fa uns càlculs que sobreestima una mica el PIB de Catalunya, va ser de uns 40.000 euros. Si ho comparem amb la mitjana espanyola, estem un 21% per sobre.
Si ho comparem amb l'eurozona, estem més o menys igual, un 2% per sobre de la mitjana de l'eurozona i un 6% per sobre de la mitjana de la Unió Europea dels 27. Per tant, diguem-ne que Catalunya se situaria en una mitjana europea i estaria per sobre encara de la mitjana espanyola. Ara bé, com ens comparem en dimensió, és a dir, en PIB total amb altres estats europeus? Doncs estaríem per sota de Txèquia i una mica per sobre de Finlàndia i per sobre de Portugal, la dimensió econòmica de Catalunya en termes totals. I en termes per càpita estem molt per sota de Finlàndia, per sota de França i lleugerament per sobre d'Itàlia i una mica encara per sobre de Txèquia. Per tant, diguem-ne, en termes estàtics, se suposa que no estem tan malament. El que passa que els darrers anys, i una mica és on incidia l'article del Jordi Galí, on parlava del creixement del PIB per càpita en els darrers 20 anys, que només ho comparava i només estàvem per sobre d'Itàlia, doncs amb aquests mapes que construeix Eurostat, l'Agència Estadística de la Unió Europea, podem veure que en termes... Aquest seria l'estàtic, això és 2021, les desigualtats regionals a la Unió Europea a nivell de regions NUTS 3, és a dir, l'equivalent de Catalunya, amb regions franceses, amb lands alemanys, etc. Aquest color groguet vol dir que estem de mitjana cap avall. I només estan pitjor que nosaltres el sud d'Espanya, gran part de Portugal, no, tot Portugal, el sud d'Itàlia, Grècia. I aquí també hi ha Turquia, no sé per què l'han posat, però han deixat fora el Regne Unit perquè ja hi ha el Brexit, però han inclòs Turquia. El centre d'Europa potent segueix sent, i les desigualtats són grans, segueix sent el que en diem la banana blava, que va des de Holanda, Bèlgica, Flandes, Alemanya i el nord d'Itàlia, i també se'n va fins a Londres, el que passa que aquí ja no surt en el mapa Londres. I el que us deia de l'evolució... El que us deia de l'evolució. Les dues grans crisis que hem patit no ens han fet convergir, sinó que ens han fet divergir, totes dues. És a dir, la gran recessió, aquí ho veiem amb aquest mapa que el que ens ensenya és el creixement de l'ocupació entre 2008 i 2015. Per tant, es veuen bé els efectes de la gran recessió del 2008. I en aquest mapa veiem que amb rosa vol dir que va tenir creixement negatiu l'ocupació, és a dir, que es va generar atur amb taxes bastant altes a gairebé tot l'estat espanyol i Grècia, només de tota la Unió Europea en aquest període. I Catalunya no va quedar exclosa. A diferència d'altres vegades, que Catalunya sempre era com una mica l'excepció a nivell de l'estat espanyol, Catalunya no ha estat l'excepció. S'ha comportat igual que la part de l'estat que ha crescut menys. Els darrers anys només hi ha hagut dues excepcions en alguns d'aquests indicadors, en sentit una mica més positiu, que han estat Euskal Herria i Madrid. La crisi de la Covid, el mateix, desigualtats regionals en ocupació del 2019 al 2021, l'impacte de la pèrdua d'ocupació també és molt elevat a Catalunya, al conjunt de l'estat espanyol, a Itàlia, i en aquest cas el motiu és diferent del de la crisi del 2008, que era el pes important de la construcció. En aquest cas, el motiu, però torna a ser que les dues crisis ens impacten més. El pes important del turisme, que són els sectors que més es van veure obligats a tancar completament amb el confinament, la pandèmia, etc. I el que comentava el Jordi igual, productivitat del treball. Els mapes de productivitat del treball del 2020
Aquest color així verd en el que està tot l'estat espanyol per igual, estem per sota, una mica per sota, entre el 50 i el 100 de la mitjana europea. Per tant, en termes de productivitat del treball, per sota de la mitjana europea. França està una miqueta millor i, com sempre, aquest centre d'Europa potent, d'Alemanya, etc., que està millor, i també els països escandinaus. I no ho he comentat abans, però en els mapes de creació d'ocupació i l'impacte de les crisis, el que també podem comentar és que l'est ha convergit. L'est d'Europa no es va veure tan impactat, no s'ha vist tan fortament impactat per les crisis que hem patit en els darrers anys i ha anat convergint cap a la mitjana europea. Mentre que la perifèria clàssica d'Europa, el sud d'Europa, estat espanyol, sud d'Itàlia i Grècia, doncs al contrari, en aquests darrers anys no hem convergit, més aviat hem seguit divergint. Intensitat en recerca, també estem per sota, estem parlant de què s'inverteix per PIB. Això no vol dir que després hi hagi bons resultats en termes de recerca de les universitats catalanes, que fan molt malgrat que s'hi gasta poc, perquè tenim pocs recursos. En aquest cas, Catalunya una mica millor que altres comunitats autònomes espanyoles, però vaja, per sota també de la despesa en R+D respecte a PIB de la mitjana europea. Ui, ara aquí m'ha quedat una cosa en francès, no sé d'on ha sortit, però bueno, és igual, disculpeu. La taxa d'obertura, ara passem a aquesta part que us deia una mica més positiva, que és la taxa d'obertura de l'economia catalana. L'economia catalana és cert que ha continuat el seu nivell d'internacionalització. Aquí tenim exportacions més importacions respecte a PIB, veiem que estem per sobre de la mitjana de taxa d'obertura mundial i que seguim bastant les dinàmiques mundials. Quan hi ha una crisi com la del 2008 ens cau l'obertura, quan hi ha una crisi com la de la Covid ens cau, però després remuntem bastant de seguida. Aquest gràfic en forma de tisores també es va fer bastant conegut aquests darrers anys, que és el de com hem deixat de dependre del mercat espanyol i depenem més del mercat mundial i sobretot del de la Unió Europea. És a dir, en termes d'exportacions catalanes a la resta de l'Estat des del 95 i a la resta del món des del 95, que és quan tenim dades, el que podem veure és que a l'any 95 un 36% del que veníem cap a fora del mercat català, les empreses catalanes, anava a la resta del món i més d'un 60%, un 64%, anava a la resta de l'Estat. I això s'ha invertit de manera perfecta. És a dir, l'any 2021, l'últim que tenim dades, el 64% les empreses catalanes venen a la resta del món i el 35,8% a la resta de l'Estat. I el punt d'inflexió és la crisi del 2008. Per tant, aquí un aspecte positiu. Es pot veure també amb aquests tres gràfics. Aquí incloc el mercat català, que és el groc. Els tres mercats, el menys important era les vendes a la resta del món a l'any 95 i el més important era la resta de l'Estat. Cap al 2007 passen a ser els tres més o menys iguals i el 2021 el mercat de la resta del món supera amb molt el mercat de la resta de l'Estat i el mercat català més o menys segueix pesant força de manera bastant igual. Ara bé, i aquí obro perquè potser després fem una mica de debat, des de la crisi del 2008 hi ha una certa evidència d'un estancament de la globalització a nivell mundial. Això es deu a raons geopolítiques, les guerres comercials entre Xina i Estats Units, el retorn del proteccionisme d'alguns països, fins al Japó i altres països, disfuncions de l'Organització Mundial del Comerç, esgotament o el que en diuen regionalització de les cadenes de valor, que és aquesta fragmentació del procés productiu en
processos, diguéssim, que no és un producte que es fa en un país i un altre producte que es fa en un altre, sinó que una tasca concreta es fa en un país i una altra en un altre i una altra peça en un altre país i al final s'acaba fent l'assemblatge en un altre. Doncs sembla que això ha arribat una mica al seu límit i que a part amb la Covid hi va haver com una por de que depenguéssim massa de les cadenes de valor, sobretot les centrades en la Xina, i hi ha com una certa idea de reindustrialitzar i de retornar alguns processos productius a Estats Units o a Europa. I després el segon tema que és... Per tant, aquesta reindustrialització, si sapigués aprofitar, doncs ens podria anar bé, però després hi ha un altre tema que ens obre també moltes incògnites, que és l'impacte de la intel·ligència artificial sobre el mercat de treball. I aquí ja és que estem parlant, ja no estem parlant només de, i això ho lligaria amb tot aquest model extensiu de la immigració, estem parlant de que hi ha tasques no només bàsiques, com els teleoperadors, que poden desaparèixer, sinó tasques d'un cert nivell de capital humà, els traductors, els comptables. Hi ha tota una sèrie de professions que poden perfectament desaparèixer amb el desenvolupament que va a una velocitat enorme de la intel·ligència artificial. Per tant, i tot això, Catalunya ho fa amb una pedra a la sabata, que és la del dèficit fiscal, la de no tenir un estat, des del punt de vista dels sobiranistes independentistes, no tenir un estat que estigui, diguem-ne, adaptat a les nostres necessitats. Això sí, que no es pot no fer absolutament res, no. Ho deia el Quim Nadal i m'agradaria comentar-ho i amb això ja acabo, que em sembla que m'he allargat. En algunes coses, malgrat no tenir masses competències, malgrat no tenir recursos, etc., doncs ho hem fet millor. Per exemple, avui sortia el rànquing del Times Higher Education, que és un rànquing d'universitats basat a Londres, i bé, resulta que tenim la Universitat de Barcelona, la 149 del món, tenim la Pompeu Fabra una mica per sota, però també entre les 200 millors del món, i l'Autònoma també entre les 200 millors del món. Per tant, el nivell d'universitats com algunes escandinaves o algunes holandeses que tenen el doble o el triple de recursos per invertir a la universitat i al nostre sistema de recerca que no pas nosaltres. Per tant, no tot, algunes coses es poden fer i algunes coses s'han fet bé, però amb altres realment tenim un problema seriós. Gràcies. Molt bé, gràcies Elisenda, i passem ara a l'Anna Garriga, no sense comentar que sembla ser que hi ha un acord bastant generalitzat en una aproximació macro sobre quins són els problemes de caràcter estructural que té l'economia catalana, però això no resol una qüestió que, en fi, que no és pas un problema irresoluble, sinó que simplement aquí a la sala potser hi ha 10 o 12 o 15 empresaris d'empreses petites i mitjanes que ens podrien dir, i no sé si l'Anna vol recollir aquest guant o no, dir, home, sí, és veritat, productivitat, competitivitat, captació d'inversions, etc. Però a mi em va prou bé, jo em guanyo molt bé la vida, jo exporto molt i guanyo calés, i cada any facturo més. I per tant, en el terreny més de tocar de peus a terra, hi ha un determinat teixit empresarial que podria desmentir el pessimisme còsmic, tot i que probablement una cosa no és incompatible amb l'altra. Agafo el fil. Això de ser l'última vol dir que ja hi ha moltes coses que s'han dit, però la meva intenció és aportar la perspectiva gironina, per tant, i ho farem una mirada llarga, com han fet també els meus companys de taula. A veure, és ben sabut que estem encadenant una crisi econòmica darrere una altra, s'hi ha referit l'Elisenda, per tant no m'hi referiré, però sí que vull començar l'any 2008 a Girona, perquè a Girona la crisi financera del 2008 va ser una crisi molt més profunda que el conjunt de Catalunya. I la recuperació va tardar més anys a arribar. Va ser llavors quan el nostre grup de recerca de la Universitat de Girona
que feia molts anys que estàvem monitoritzant l'economia de Girona, teníem el diagnòstic molt ben fet i vam pensar que havíem d'explicar quins eren els impactes que ja vèiem amb aquesta crisi econòmica, perquè feien saltar algunes alarmes. Llavors, amb la millor de les intencions, ens varen titllar de pessimistes. No volíem que fos dit que alguna cosa anava malament, però hem de ser conscients. Tenim fortaleses a Girona, però també tenim debilitats, i si no s'afronten no anirem bé els propers anys. Per tant, vam aprofitar llavors la complicitat que sempre trobem amb les institucions gironines, això és un efecte molt gironí, veritat, i vàrem aconseguir el recolzament tant de la Diputació de Girona, la Cambra de Comerç, la Taula Gironina de Turisme i fins i tot la Generalitat a Girona. Per explicar ben fàcil les 4 idees que avui, en aquests 10 minuts, vull explicar. Començo explicant d'una manera molt gràfica quina és l'evolució real de l'economia a Girona. Mireu, l'any 1980, Girona es situava com la 4a província d'Espanya amb més alt nivell de PIB per càpita. Érem al capdavant. L'any 2000 estàvem a la 6a posició, el 2010 a la 7a, el 2016 a la 8a i després de la pandèmia ja estem fora del top 10. Per tant, hem de parlar de creixement i hem de parlar d'equilibri, com avui. Jo reivindico l'equilibri territorial a Catalunya, em toca. La mitjana catalana surt més o menys bé. Si més no ens conformem, però no. El que anem fent realment és la viu-viu. Aquesta és una expressió molt catalana, anem fent la viu-viu. Però els economistes hem de mirar més enllà de la mitjana. Solem mirar mitjana i desviacions. Perquè quan mirem la mitjana catalana estem mirant sobretot, que és una mitjana molt condicionada per la dimensió de Barcelona. Per tant, ens cal veure les desviacions que hi ha, perquè sense desviacions no surten mai els desequilibris i ens tornem tots plegats encara més cofoistes. No podem deixar de mirar els desequilibris perquè hi perdem tots. Següent crisi, Covid. L'impacte sobre el PIB a Girona va tornar a ser molt superior a la mitjana catalana. És a dir, una altra expressió ben catalana, a cada bugada perdem un llençol. És així a Girona. Anem perdent mica en mica sense parar. Però a Girona tenim punts forts. No podem caure amb el cofoisme, però tenim punts forts. Ara bé, titulars d'aquests impressionants, no? El mes passat sortia un titular a Girona que deia a la premsa «Girona impulsa la recuperació de l'economia catalana». El 2023 es va superar els nivells de PIB prepandèmia. Tornem a dir el que ja han dit els meus companys. Ja és cert això, ja és cert si mirem el PIB en termes absoluts, però és que mentrestant la població ha crescut, som més a repartir i toca menys per cap. I mentrestant la inflació ha anat augmentant, ha augmentat més del que els creixen els sous i per tant hi ha una pèrdua persistent de poder adquisitiu dels treballadors. És a dir, la crisi del 2008 va augmentar les desigualtats socials i la crisi Covid el que ha fet no ha pas sigut arreglar res. Per tant, hem de començar a parlar de la necessitat de recuperar també equilibris socials. Hem de ser realistes, hem de tenir una mirada llarga i àmplia. He dit que teníem punts forts i aquí agafo allà on m'ha deixat en Quim. A Girona tenim una indústria molt exportadora, molt. Quan el 2008 començaven a tancar els mercats de França, el Regne Unit, Alemanya i Itàlia, immediatament les nostres empreses ja estaven augmentant significativament, molt significativament, les exportacions a l'Orient Mitjà, a l'Àsia Oriental i també a Oceania. I el que encara és més important, a l'entorn de la feina que fa la Cambra de Comerç, en aquest sentit aquí a Girona és molt important, aquest dinamisme exportador d'unes quantes empreses generava un fort efecte difusió, de manera que més empreses, i algunes de ben petites i de sectors ben diversos, es varen afegir també a exportar els seus productes. Va ser aquesta acció ràpida i d'ampli abast el que va fer que la indústria gironina es recuperés en aquella crisi molt més ràpidament del que ho feia la indústria catalana en el seu conjunt. Encapçalen aquestes exportacions, tots ho sabem, els productes càrnics, seguit molt de prop dels productes químics
i a més distància moltíssims altres sectors d'activitat industrial que també són fortament exportadors. Per tant, el cert és que excel·lim, les empreses industrials gironines excel·leixen en capacitat exportadora. Continuen sent competitives en mercats molt diversos. I el que deia en Jordi, la mida de les empreses. Aquesta és la manera com les nostres empreses se'ns fan grans, assoleixen escala, augmentant les exportacions. Són petites i mitjanes empreses? Sí. Això ens resta fortalesa. L'any 1980, quarts a la posició del rànquing, també tot eren empreses petites. Tot eren empreses petites. No tenim grans empreses com a Barcelona, cert. Però si a Girona agafem les 30 empreses més grans i mirem el seu pes respecte al conjunt de l'economia gironina, el seu pes és més gran que no pas el pes que tenen a Barcelona les 30 empreses més grans a l'economia de Barcelona. És a dir, són les nostres grans empreses, sovint familiars, sí. I per Girona tenen tanta importància com qualsevol de les grans empreses multinacionals d'altres indrets de Catalunya. Si tenen problemes, s'han de tancar. Si es tanquen, s'han de substituir per alguna altra activitat, perquè si no, a Girona se'ns pot desplomar l'economia de tota una comarca sencera. I aquí és on vull anar. Continuant amb aquest equilibri territorial, vull descendir a comarques. A Girona ha passat el mateix que a Catalunya amb el valor total. El PIB per càpita a Girona, demarcació, tota la demarcació, l'any 2018 era aproximadament el mateix que l'any 2008. Per tant, certament, no podem parlar de creixement. Però sí que hem de parlar de desequilibris que afloren. Dues comarques gironines queien molt significativament, el Ripollès i la Cerdanya. Per contrast, el Pla de l'Estany va créixer moltíssim. La resta de comarques es mantenen bastant estant. Per què vaig tan endarrere, doncs? Perquè mirant les xifres actuals, després del Covid, el que llavors ja anava malament, doncs no ha millorat. Què és el que hem perdut a Girona? Ara està de moda atribuir tots els mals al turisme. Doncs no, a Girona no és això, de cap de les maneres. Els problemes del turisme a la ciutat de Barcelona són uns. A la Costa Brava hi ha problemes que no tenim. Certament, el sector turístic té moltes coses a millorar, com tots els sectors, però la meva opinió és que a Girona no ens sobra res, no ens sobra res de turisme. Al contrari, ens falta de tot. Ens falta de tot. Hem de recuperar el pes del sector agrari. Com pot ser que en 20 anys hàgim perdut un 50% del PIB agrari? A Girona. A Girona. Des del meu punt de vista, els serveis també han d'augmentar. És molt important per Girona el campus de salut, això ho sabem, però no acaba d'arribar això. Sempre ho pinten molt llarg. Però què s'ha perdut aquests darrers 15 anys? El que ja ho sabem. Ho ha escrit l'informe Draghi, ho hem llegit de totes bandes. Aquesta indústria metal·lúrgica, maquinària i material elèctric que ens aportava tant de valor afegit, distribuint, molt ben distribuït per tot el territori gironí. Per tant, forma part d'aquesta indústria europea que ha deixat de ser competitiva al món. Tot i això, a Girona queda una part d'aquesta indústria que continua sent ben competitiva. Però no és tant, n'hem perdut una bona part. D'acord? Bé, i si aquesta indústria ha deixat de ser competitiva a tota Europa, què hi podem fer, no? Doncs amb aquesta indústria de comarques, òbviament ja ha desaparegut, ja està, ja no hi és. El que em pregunto és, la inversió estrangera que atrau Catalunya, quina part ens arriba a Girona? On van els resultats reals dels fons dedicats a investigació i desenvolupament? Certament, jo també aposto pel capital humà, òbviament, he sigut de gana i això m'ho crec, això és important, sí. Però, hores d'ara, amb la inversió que hem fet en investigació i desenvolupament a Catalunya i en recerca a Catalunya, què ha aportat això a l'economia real a Catalunya? I els fons Next Generation realment són transformadors? Estan esquent aquesta indústria de base tecnològica que ha de néixer? I de tot plegat, què arriba a les comarques catalanes? Avui parlo de Girona. A final de mes presentem un treball fet per totes les comarques de Catalunya. I
és important saber com tenim la distribució territorial de la riquesa. Per exemple, el Ripollès, abans m'hi he referit, primer només va caure aquesta indústria. A continuació, estan caient tots la resta de sectors econòmics, fins i tot la població ha caigut. I malgrat la reducció de la població, la pèrdua de PIB per càpita és persistent. I en canvi és una comarca que té els seus propis recursos naturals, que han sigut molt importants a altres èpoques i que potser els estem desaprofitant. La Cerdanya cau tot, sense excepcions. Per tant, hem de parlar urgentment a Catalunya d'equilibri territorial. I des del meu punt de vista també hem de parlar d'una redistribució diferent de la riquesa. El creixement ha de ser inclusiu. És molt necessari recuperar l'equilibri social, perquè les desigualtats socials en economia són molt ineficients. Per tant, no estem on érem abans de tota aquesta cadena de crisis, sinó que a més s'han agreujat els desequilibris. Hem de recuperar una senda de creixement sostenible a tot el territori i sostenible tant des del punt de vista econòmic com mediambiental com social. I ho deixo aquí, de moment. Molt bé, moltes gràcies. Us avanço que ja he recollit unes 10 preguntes que han aparegut en el xat a través del codi QR, que les avanço perquè així puguem entrar tots plegats en el debat entre vosaltres, però ja responent a alguna de les qüestions que es plantegen. Hi ha 3 preguntes sobre intel·ligència artificial i alguna persona que diu jo en la meva empresa la faig servir, em sembla que em va bé, però com creieu que això es pot implementar per treure'n més profit, etc. És a dir, valor i importància de la intel·ligència artificial en el context en el que estem. N'hi ha 2 més al voltant de l'espoli fiscal, i aquest és un tema que l'Elisenda ja ha tractat, i el Guillem també, però que és una qüestió que està en el rerefons i que és un fet real, però que tampoc podem obviar que si les condicions són les que són, hem d'abordar algun dels problemes de l'economia catalana en el context actual, considerant l'espoli fiscal una dada del paisatge. Revertible, sí, corregible, sí, liquidable, sí, però a hores d'ara una dada del paisatge. I amb solucions polítiques que poden no ser immediates. Per tant, aquí hi ha una qüestió transcendent. I després hi ha 3 preguntes més sobre el talent, sobre exportació o captació de talent, sobre la valoració del talent. Jo crec que aquesta és una qüestió, quan jo he tingut responsabilitats en l'àmbit de recerca i universitats, m'he discutit amb els que deien que tot el talent se'ns anava per les escletxes cap a Europa, que pagava millor, perquè el 33% dels investigadors del centre cerca són estrangers. Per tant, exportem i captem. I respecte a la intel·ligència artificial, ja em perdonareu una broma, perquè és molt poc solvent i molt ridiculitzadora, però sí que m'ajuda a relativitzar el pes que alguns hi donen, sobretot quan en fan una utilització tan friqui com frívola i que no és ben bé el que tots entenem per intel·ligència artificial, ara que està evolucionant molt ràpidament. Però un dia, en un sopar familiar, un dels meus nets va dir: ara li preguntaré al ChatGPT què diu de tu avi. Joaquim Nadal y Ferreras fue un político español nacido en 1948 y fallecido en 2020. Fue miembro destacado del Partido Socialista de Cataluña y ocupó varios cargos políticos, incluyendo el de consejero de Cultura de la Generalitat de Cataluña y diputado en el Congreso de los Diputados de España. También fue historiador y escritor. Llavors salta un altre dels meus nets i diu: home, esclar, has fet servir el ChatGPT barato, el que és gratis, ara anem d'agafar un de més sofisticat a veure si et ressuscita. Efectivament em va ressuscitar, però vull dir que segons l'ús que en fem, i aquesta és la gran qüestió, no?, respecte a aquest tema. Bé, som-hi, va. Qui té ganes de... Jordi, va.
A mi el ChatGPT també em va fer néixer, jo soc de Lleida i no em va posar a Lleida, i em va fer estudiar a Los Angeles en comptes de Berkeley, i em posava a l'Autònoma, en fi. Jo vaig estudiar a la Universitat de Barcelona, o sigui que no. Jo volia, dels comentaris que he sentit dels meus companys de taula, incidir en 2 o 3 ràpidament. El primer, en Guillem ha fet una distinció, diu, bueno, és que és una posició liberal i una posició sobiranista no es resoldrà el problema. I jo crec que aquí hi ha un malentès sobre el que vol dir una posició liberal, perquè, de fet, en els anys del declivi, perquè n'hem de dir així, jo no soc pessimista, Quim, jo no soc pessimista ni pessimista còsmic, jo soc un optimista informat. I, per tant, són anys de declivi. Són anys de declivi en termes relatiu i si no ho reconeixem no farem front als canvis. Llavors deia que la classificació que feia en Guillem, amb ànim de polemitzar, diu, clar, és que un liberal ho deixa tot al mercat. No, escolta, els últims 20 i pico d'anys de declivi hem tingut moltes polítiques públiques. Potser és que no han funcionat i és que les hem de canviar. Per tant, una de les que jo crec que ha fet mal al país és el que abans he dit de la destrucció creativa. Perquè surti nova activitat d'alt valor afegit, has de deixar que surti i no has de mantenir alguns sectors hiperprotegits que no acaben de desaparèixer i que viuen a base de regulacions que atorguen determinats privilegis. Fa pocs dies escrivia un article al diari i feia servir la comparativa entre Barcelona i una capital nord-americana quan vols demanar un vehicle de transport individual públic. Esclar, no hi ha color. A Amèrica i alguns llocs d'Europa fas servir això i tens un servei més barat, més eficient, més tot. I per tant, les nostres economies no podem dir que... És a dir, el canvi també vindrà o bé d'eliminar restriccions i regulacions o de fer millors regulacions. I després del diagnòstic, Guillem, també tu parlaves de sectors intensius en capital. Jo en diria sectors intensius en tecnologia. Que no, jo crec que en el fons ens entenem, en el fons volem dir el mateix. És a dir, el capital, jo recordo haver visitat, quan vaig començar la meva carrera professional, el sector de la metal·lúrgia, el CEAM, el Centre d'Estudis i Assessorament Metal·lúrgic. Allò era la indústria que feia gran valor afegit per persona. Jo visitava fàbriques de cargols aquí a Banyoles, una fantàstica fàbrica de cargols per l'automoció. Esclar, jo si ara hem de fabricar alguna cosa dins de la cadena de valor del sector de l'automoció, no sé si vull estar fabricant el cargol, perquè no és el que aporta més valor. Per tant, és interessant que la nostra estructura productiva migri dels sectors convencionals a sectors moderns, a sectors que en el fons són de més tecnologia i de més capital humà, que és el fonamental per generar valor en l'economia del segle XXI. Bé, tinc més comentaris, però penso que és millor que hi hagi dinamisme en les intervencions. Clar, Guillem. Sí, no, els estereotips liberal, creença que el mercat tard o d'hora funcionarà i corregirà, sobiranista, pensar que tens a la teva caixa d'instruments aquestes mesures d'intervenció. Amb aquests dos paràmetres pots classificar fins i tot el panell de gent que estem aquí. El que ho té pitjor és un liberal sobiranista, perquè en principi no és favorable a la intervenció i després no té la caixa d'instruments a casa seva. Pots fer combinacions també, perquè si tu no ets liberal, ets intervencionista i no ets sobiranista, has de ser optimista a la força, pensant a més ara amb una recomposició nova dels governs, que ara la cosa millorarà,
per la gràcia de Déu o qui s'encarregui. I pots fer classificacions, surten 4 celdes. Ho feia per estereotipar, per mostrar el grau de frustració que cadascú pot tenir respecte d'un diagnòstic que és compartit. Jo voldria dir 2 coses, bàsicament. Una, que no me'n vull anar sense donar mesures positives. Per aquí ho en vaig, i no tinc temps de fer-ho molt de detall, però si en algun article ho trobareu segur, quines 4 coses dintre de les restriccions a les que estem, intervencionista i sobiranista, podria fer. Primer, afavorir primes lingüístiques. Ho han d'exigir socialment. Les empreses han de marcar salaris d'acord amb el coneixement de l'idioma. Segon, els productes s'han de diferenciar sobre el territori i al màxim d'hermètics possibles, sense que hi hagi externalitats negatives d'un sobre altre, compactes, clústers de veritat. Aquí em podria expandir i el Quim ho sap molt bé perquè aquesta diferenciació de producte, jo en el meu cas des de l'any 0 l'he treballat molt en el cas de Menorca. Reserva de biosfera, Menorca talaiòtica, Menorca és un tot, etc. Tercer, això també ho podríeu fer a Girona, que teniu zones magnífiques i altres que es podrien vendre a preu de saldo. Tercer, la més dura per una persona d'universitat, tornar al selectivisme del mèrit en el coneixement. Prou de tonteries. A la bona educació, a l'educació superior, a la de màxim nivell, se hi arriba per mèrit. I el mèrit no és tenir calés, no és pagar escola privada, és portar bones qualificacions i que es mantenen al llarg de la carrera. Per tant, cada vegada que me diuen de baixar les taxes o eliminar-les, com han fet algunes comunitats autònomes, penso que ens han begut l'enteniment. I la quarta és començar una política de cartes de ciutadania, cartes de drets ciutadans que tenen també obligacions, deures. I això és especialment important, crec jo, amb els nouvinguts, que els hi quedi clar. No dic que vagin de passar un examen sobre anava a dir molt gruixut ara, però un examen, sinó que hi ha d'haver un reconeixement per als que fan aquest esforç. I finalment, amb el tema de la intel·ligència artificial, a mi em sembla que és un avenç monumental, que se'n poden treure molts beneficis. Identifico amb intel·ligència artificial la utilització, l'enginyeria de dades, la mineria de dades, i que en el fons no deixa de ser millorar la capacitat predictiva. Els que coneixen la sanitat saben que a partir d'ara, a través de biomarcadors que no es deixin de ser variables de classificació d'algoritmes, pot ser molt més precís amb els tractaments i això és una millora important de la qualitat de vida. Per tant, que ningú es posi d'esquena contra la intel·ligència artificial, per molt que, com Harari en l'últim llibre de Nexus, discuteix les implicacions que pot tenir pel nou ordre mundial. Però per la micro, per les coses que es poden fer, per exemple, en el camp educatiu o en el camp de la salut, que és estadística de precisió, val la pena que no li donem l'esquena. Sí, l'Anna volia intervenir, però jo volia preguntar-vos si una part relativament important de la teranyina hiperregulatòria ens ve imposada des d'Europa, també una part des d'Espanya, una altra part des de nosaltres i una darrera part des del món local. Però finalment això pesa com una llosa en el que, no en el temps en què et vindrà un Uber, sinó en el temps que podràs obrir una empresa aquí a casa nostra. I això sí que és important, és a dir, el repte d'allò que tantíssimes vegades se n'ha dit, la desburocratització, que no vol pas dir la desregulació, però que no s'ha assolit perquè no s'ha fet mai. És a dir, que Estats Units és un món a part en això, perquè sí que funcionen
deixant que el mercat faci moltes vegades, mentre que el conjunt de l'economia europea, que és molt intervinguda, en què l'economia catalano-espanyola té especificitats que agreugen aquesta situació. No sé, si agafem el teu exemple, el sindicat del taxi, no? És a dir, que no deu passar d'altres llocs. A Brussel·les, quan vas a l'aeroport, jo vaig viure a Brussel·les 2 anys, i ara hi aniré al novembre, però ara fa 2 o 3 anys que no hi he anat. A Brussel·les també hi ha un control dels taxistes que et poden recollir a l'aeroport. És a dir, que la malaltia que tenim els europeus és bastant compartida. De fet, és interessant veure que els països d'Europa de l'Est, com ha dit l'Elisenda, han tingut una convergència significativa, tant els que estan a l'euro com els que no estan a l'euro. I ho han fet a partir d'unes economies que, sens dubte, era més fàcil convergir perquè sortien d'un nivell baix, però d'altra banda ho han fet amb una filosofia d'un grau d'intervencionisme menor. Anna. Sí, jo diria que la regulació justament ha empitjorat amb la crisi del Covid. Ho hem complicat més tot, no? Encara hi deien, doncs ara tornem a recuperar que puguem anar a fer una consulta sense cita prèvia. Bé, vull dir que això, a la discussió entre el predomini de lo públic i lo privat. Amb el Covid, clarament ha predominat lo públic. Ha augmentat moltíssim lo públic. Fins i tot tinc un company allò que parla de la pandèmia de les subvencions, perquè les subvencions, tanta subvenció genera moltes ineficiències. Per tant, aquest predomini de lo públic ja ho hem viscut amb el Covid i encara n'hem de sortir d'aquí. I no ens ha pas portat ni més creixement ni reducció de desigualtats, no sembla que anava bé. Però és que abans del 2008 teníem un predomini claríssim de lo privat i tampoc no va pas anar massa bé això. Per tant, el que hem de fer és trobar un equilibri entre el públic i el privat. Però més enllà d'això, d'aquest genèric, jo estic més a favor de parlar d'un equilibri entre l'eficiència i l'equitat. I segurament la part privada ha d'assumir un grau més d'equitat, sobretot això en mantenir i recuperar la capacitat adquisitiva dels sous, però la part pública ha de recuperar més amb eficiència, i amb eficiència en tots sentits. És a dir, hem de garantir, doncs això també es diu, no? Barcelona és la 8ª ciutat europea en generació de coneixement, la primera del sud d'Europa. Doncs vinga, productivitat. Hem de demanar també productivitat i eficiència a la inversió pública que fem. D'acord? Per tant, jo no parlaria tant de públic i privat, sinó que parlaria d'eficiència i equitat. I equitat, per mi està. A Girona, què podem fer per aportar allò visions de cap on anar? Ja sé que és posar-me en un jardí, però el turisme és una activitat que estem desaprofitant a Girona. Principi d'avantatge comparativa, Ricardo, segle XIX. Això ho tenim, el sol i platja el tenim, tenim una estructura i una infraestructura turística de primer nivell d'Europa i no en traiem prou rendiment. Hauríem de tenir obert tots els allotjaments turístics 9 o 10 mesos l'any i 2 que tanquin per fer reformes i tot plegat. 9 o 10 mesos l'any i d'aquesta manera estabilitzarien també tots els llocs de treball vinculats al sector turístic. I per tant hi guanyaríem en economia i en la part social. I això no ha pas de ser tan difícil, perquè ara el sol d'hivern en tenim més també. Per tant, simplement hem d'anar canviant com anem venent el nostre lloc turístic. I això ho podem fer relativament bé. Què hem de fer? Hem de dinamitzar l'aeroport de Girona. Està claríssim. A l'hivern és un aeroport mort. Com pot ser que passi això? Quan ja havíem tingut un aeroport amb aquest nivell. I respecte a la intel·ligència artificial, no repetiré el que ja s'ha dit, que ja em sembla bé, només insistir en què l'hegemonia tecnològica no està a Europa. L'hegemonia tecnològica es disputa entre Estats Units, la Xina, Corea del Sud i poca cosa més. I que penso que aquí, anant bé, si ho sabem aprofitar, la intel·ligència artificial i tot el que se'n deriva, tardarem uns quants anys a treure'n rendiment, però no podem deixar passar aquest tren ni a Catalunya ni a Europa. Sí, ara
Faig 3 preguntes que he pescat per després donar la paraula a l'Elisenda. Una que no és ben bé una pregunta i que diu que tots els de la taula som uns neoliberals. És a dir que... I després, 3 preguntes. Diu, preguntes que tenen la seva contradicció en elles mateixes, alguna. Per què el fet de ser un país petit modifica la dificultat d'obtenir una productivitat més alta? El ser petits no augmenta l'eficiència estatal? Segona pregunta. Ni una menció a l'arc mediterrani ni a l'euroregió en un context de Congrés de Cultura Catalana. Segueix tenint sentit reivindicar-ho com a bloc i espai punter d'una economia estatal i o europea? I la tercera, només parleu de creixement i equilibri social i ambiental, desigualtats de renda, augment de la pobresa, pèrdua de poder adquisitiu. Aquesta economia ja no soluciona els problemes, en crea de nous. Elisenda. Sí, no, aprofitaré la pregunta aquesta sobre país petit, si no hauria de ser un país petit més eficient, amb el que s'estava comentant de la burocratització i de la regulació. A veure, sí, evidentment hi ha indicadors, països petits s'aproximen més a les necessitats de les seves empreses, de la seva ciutadania i tendeixen a ser més eficients. Però clar, estem parlant de països petits independents. Catalunya és un país relativament petit o relativament mitjà, però que està en aquest teixit de burocràcia i de conflicte de regulació que ha quedat irresolt. Primer es va intentar resoldre amb l'Estatut d'Autonomia, amb la famosa discussió de les competències exclusives i excloents. El sistema autonòmic espanyol és un sistema en el qual sí que hi ha descentralització i en teoria sobre el paper les comunitats autònomes tenen moltes competències, però aquestes competències no són exclusives. L'Estat regula mitjançant lleis de bases i, perdoneu que estic una mica refredada, i estem en conflictes de competències constants. Llavors a la regulació europea i a la burocratització europea afegim-hi aquest sistema que no és federal, en el qual quan hi ha devolution no es retorna tot, sinó que l'Estat segueix retenint. Per posar un exemple que em sembla com surrealista, sense entrar en el contingut de la llei d'habitatge, de les recents lleis d'habitatge, sense entrar en el contingut, primer regula el Parlament de Catalunya, fa una llei de l'habitatge, en la qual hi posa aquells lloguers de referència que més o menys durant uns mesos semblava que estaven en vigor i ens miràvem una mica els que estàvem afectats per aquest tema. Es tomba amb recursos, és inconstitucional, Catalunya no té competències per fer això. Al cap d'un any regula l'Estat, fa la llei de l'habitatge estatal, posa el mateix, aquests lloguers de referència, amb aquesta cosa que has d'anar a consultar, amb una web, amb el cadastre, etc. Aquesta llei de l'habitatge espanyola permet que cada comunitat autònoma, si vol, l'apliqui o no l'apliqui. Total, que l'està aplicant, em sembla que només Catalunya. O sigui, llei catalana es tomba, llavors tot això genera incertesa en el mercat, els propietaris, els llogaters, no se sap quina llei t'estaran aplicant o no t'estaran aplicant, quant de temps durarà aquesta llei. Bé, és un petit exemple de coses que teníem pendents amb l'Estatut i que van quedar resoltes i segueixen irresoltes i ens llastren totalment. Espoli fiscal, doncs 3/4 del mateix. A mi sí, em vaig parlar durant molt de temps, però és que ara em fa moltíssima mandra, perquè clar, se suposa que tot el tema del sistema de finançament autonòmic va quedar, diguem-ne, va quedar escapçat d'una manera molt definitiva per la sentència del Constitucional sobre l'Estatut, es va carregar alguns punts fonamentals i per tant aquest també és un dels motius pels quals vam dir ja deixem d'intentar reformar el sistema de finançament i es va intentar fer la independència. Bé, no es va fer la independència i ara hem de tornar a parlar
de reforma del sistema de finançament autonòmic, sapiguent que al cap del camí tenim també el Constitucional i tenim aquella sentència del 2010 i tenim els problemes de sempre que encara estan igual o pitjor, que és la manca d'unitat de les forces catalanes a l'hora de negociar, etc. Llavors, clar, és difícil per un independentista ser gaire optimista en la situació actual. I m'ha fet gràcia el que deia el Guillem, si ets liberal i sobiranista independentista encara ets més pessimista, deu ser el cas del Jordi Galí. Jo no soc, dieu, tots som neoliberals aquí, no, jo no em considero ultraliberal, però sí que crec en una economia de mercat corregida, amb un estat del benestar i corregida per les institucions públiques. Però crec en una economia de mercat i sí, des d'aquest punt de vista, si ens voleu qualificar de neoliberals, doncs sí ho som, com ho és la immensa majoria del món, en la qual segueixen imperant economies de mercat. El Jordi igual volia encara... No, només en el tema de la intel·ligència artificial, que és un tema fascinant, que l'únic que he comentat és que tampoc van encertar el lloc on vaig néixer, no? Però no, el seu impacte a la nostra societat i a la nostra economia, en la dimensió econòmica, a mi em preocupa molt, o m'ocupa. Penso que la incidència que tindrà és agreujar el procés que ja venim vivint des de fa uns 20, 25 o 30 anys d'afavorir les retribucions i la feina d'aquelles persones que generen la tecnologia i d'aquelles persones que la saben utilitzar. I ens porta cap a una societat que cada vegada més, com va dir aquell autor anglès, es composa de dos col·lectius, els anywhere i els somewhere. Els anywhere són aquelles persones que tenen la formació avançada, el domini de les tecnologies i dels idiomes, que els fan empleables i retribuïbles a qualsevol lloc del planeta o del món occidental. I en canvi hi ha els somewhere, que no tenen ni les habilitats tecnològiques ni d'idioma, que estan arrelats a un territori i, per tant, amb dificultats a vegades de mantenir l'ocupació i mantenir la seva renda. I això lliga amb tota la discussió que m'encantaria fer un altre dia de l'equilibri territorial, sens dubte, no? Tot i que el país petit en aquest sentit queda més protegit d'aquesta qüestió perquè en definitiva el país és tan petit que és com una immensa àrea metropolitana, no? Però en fi, és una discussió que ens portaria moltes hores. També n'hem de fer una altra que segurament tampoc no la podem fer avui, però que ha apuntat en algun moment, que és sobre el pes i l'impacte de les polítiques públiques i dels recursos que aquestes polítiques públiques han esmerçat, a vegades fonent-se i altres vegades simplement consolidant un sistema d'estat del benestar que no sabríem discutir o que no voldríem perdre, no? És a dir, avui en el discurs que ha fet la Carme Trilla a l'obertura de curs de la Universitat de Girona, jo no hi era, però sembla ser que ha quedat clar que hi ha un dèficit important de política d'habitatge, perquè tot i que hi ha hagut polítiques públiques d'habitatge des de fa molt temps, des del franquisme mateix, com que el parc públic d'habitatge que s'ha generat ha estat de venda i no de lloguer, de fet, a dia d'avui no hi ha ni un 2% de titularitat pública del parc d'habitatges que hi ha, que han gaudit de protecció oficial. Per tant, segons com es miri, potser ha estat bé i ha donat bon resultat, però segons com es miri, seguim tenint un dèficit d'habitatge a disposició de la gent que més ho necessita, malgrat haver estat quantitats ingents de diner fent habitatge. En canvi, jo no sabria discutir els diners que gastem en salut, o els diners que gastem en educació, o fins i tot els que gastem en seguretat. Una altra cosa és com els gastem i en què els gastem. No, clar, és clar. Mira els resultats de PISA, no? Sí, no, clar.
Però, és a dir, quan jo m'asseia a la taula del Consell Executiu, si el conseller de Salut anunciava una vaga de metges, no li costava res obtenir 1.000 milions d'euros. Jo deia innocentment, els tenim? No. Els inventareu? Sí. Jo deia, jo amb 200 faria feliços els rectors i els directors de centres de recerca, que no estan en vaga, en part perquè si es posessin en vaga no farien ni pessigolles al sistema. Però, diríem, la prelació de les prioritats a vegades no admet el matís qualitatiu que és el que ens podria portar a corregir determinats efectes. Però, en fi... Fer feliços els rectors no hauria de ser el primer objectiu de la Conselleria. Claríssimament, claríssimament. Però si fer-los feliços a ells vol dir fer un pla d'inversions d'infraestructures universitàries que respongui a les necessitats objectives, potser sí. Bé, a mi m'han demanat una cosa que em confesso incapaç de fer, que és intentar fer unes conclusions. Simplement queda apuntat que l'economia de Catalunya en el marc del debat que ha de generar el segon Congrés de Cultura Catalana és fundacional. Són els fonaments. Sense els fonaments no anirem enlloc. I per tant, una reflexió no com la d'avui, sinó més enllà, més a fons sobre els problemes de l'economia, no ja del model productiu, sinó de en què superem l'atzucac que ens manté sense superar, diríem, el retrocés paulatí que es va dibuixant en tots els indicadors que fem servir. No n'hi ha prou amb corregir i renunciar als indicadors. Ja ho sé que finalment tot el que mesura tothom en PIB i en PIB per càpita té lectures diverses, no? Però en qualsevol cas és veritat que aquí estem atrapats i que alguna lectura més qualitativa ens indica que hem retrocedit. Hem retrocedit pensant-nos que som dels més bonics d'Europa. Per tant, potser, deixant de banda el cofoisme, hem de començar per reconèixer que ho podríem ser, però que per ser-ho hauríem de canviar moltes coses. Deixem-ho aquí, eh? Sí, queda bé. Gràcies. Sí, ja pots pensar.